que farem un traspàs que volem que sigui modèlic, que sigui impecable, impecable, impecable. Per tant, em dirigeixo ara a Barcelona en Comú i a la senyora Ada Colau, perquè crec que hem d'oferir una taula de traspàs. La tenim preparada, parlaré amb ella avui, espero poder contactar amb ella, perquè nosaltres oferim aquesta taula de traspàs en la que siguem capaços de discutir, de plantejar totes les coses que s'han de fer perquè aquest traspàs sigui el màxim d'ordenat possible. No prendrem cap decisió, ni farem cap cosa, ni això que diu de pagaments que farem, no farem cap cosa que no tingui l'acord d'aquesta taula. O sigui que la senyora Colau sap que a través d'aquesta taula estarem absolutament a la seva disposició per fer les coses amb absoluta transparència. No firmaré jo res absolutament que ella no hi estigui d'acord.